Tu així que arribin et passes... Assistim al passi de premsa per l'estrena de l'obra de teatre Delicades, interpretada per la companyia T de Teatre, que en aquesta ocasió compta amb col·laboracions masculines, i escrita i dirigida pel dramaturg Alfredo Sanzol. Aquesta obra, inclosa dins del Festival Grec, es pot veure al Teatre Poliorama de Barcelona des del 25 de juny fins a l'1 d'agost. La Carme Pla i en Jordi Rico així ens ho expliquen. Sí, en aquest espectacle hi ha la incorporació de l'Albert Ribalta i el Jordi Rico, aquí present, i bé, doncs és una novetat dins de T de Teatre, perquè ens agrada fer coses noves i perquè feia molt temps també que teníem ganes d'incorporar en algun espectacle algun home, perquè tot dones doncs és més avorrit. Però que hem congeniat molt bé, vull dir que jo a més entenc amb ells deu ser difícil incorporar-se en una companyia que ja fa molts anys que funciona. La veritat és que no sé l'Albert, però a mi no m'ha sigut gens... Estava deixant xerrar, No, que va. Sí, tampoc no. Per mi no ha sigut gens difícil, Carme? I ha sigut molt fàcil, Jo penso que és com si l'espectador hagués vist diferents històries. És una mica fer el xafarder. O sigui, mirar com si miressis històries com íntimes, o momentets petitons de la vida de les persones que tenen certa gràcia. Cada història té la seva gràcia, totes són com pinzellades però que són curioses. Un altre, per si de cas? Sí, senyora. Ja? Perfecte. Jo penso que és una obra que parla de la vida, no? De la vida, de lo guai que és viure dintre les dificultats que hi ha, i que a més és una obra que acaba amb un desig, que és el millor que pot passar. I crec que és una obra molt positiva dins d'uns paràmetres que a moments et fa somriure, a moments no et fa somriure, i d'altres et fa partir-te la caixa de riure, en algun moment. Però crec que és una mica seria la vida d'uns personatges que estan aquí dins, no? No deixa parlar de la vida. A mi el que em fa por és que em disparin a les meves parts. Si quedes sense un braç, doncs pots disparar amb l'altre, però... Això està ubicat a l'època dels anys entre 30 i 40, a l'època de la Guerra Civil, però la guerra està com a teló de fons, no s'hi dona una importància absoluta. És important en el sentit que són personatges que per això es diu delicades, perquè el director, l'Alfredo Sanzol, diu són persones que no els han deixat ser delicades, perquè són supervivents, perquè viuen en una època difícil, llavors han hagut no poden permetre's el luxe de ser delicades. I està en aquest marge històric, però no parla de la guerra. No, en absolut, en absolut. Que es foti, que només et vol per fer-se palles. Tu què et fas les palles? No me'n faig de palles. Oi, tu no te'n fas de palles. Quanta hipocresia, mare meva, quanta hipocresia. Igual, jo penso que igual. A més, jo penso que és una obra molt adequada en aquest moment que vivim, de crisi i de tot això, perquè justament estem acostumats a tenir de tot i d'allò i està bé veure que hi ha moments en què potser no es té de tot i que hi ha mancances i jo penso que l'essència humana és la mateixa. És com els personatges de Shakespeare o així, quan es parlen de sentiments, d'emocions, no han variat tant. Hem evolucionat molt tecnològicament, tenim internet, això sí, a anys llum estem d'aquella època, però a nivell emocional, personal, no? Sí, estic totalment d'acord, totalment d'acord. Això que dius és una mica extremista. Que ens hagi fet venir només per sentir com sonen els platerets no és gaire normal, sí o no? És normal o no és normal? No és normal. A tu et sembla normal? A mi em sembla una mica diferent. Una cosa que no es veu cada dia. És com per l'actor, és com fer un viatge en el qual mai saps, ara ja ho tenim més clar, no? Però en el qual mai saps qui ets ni què deixes de ser. Apareixes sent un personatge, l'altre és que ets un altre, i la sensació és com anar d'un viatge en el qual no es fa gens estrany per nosaltres, no? No tenim la sensació de dir, ui, aquí és que... No, per res, sinó que en un moment podem ser
jo faig de Felipe Lecumberri en un moment, després faig jo què sé, molt bé, faig de Heart. dels platerets, per exemple. Vull dir que no hi ha... Si ets el nòvio d'una, ets el nòvio de l'altra. Sí, vull dir que no hi ha personatges definits perfectament, els definim en el moment. Ara tirarem moltes flors, Sí. perquè estem molt contents, realment, de veritat, molt contents. O sigui, és un home sensible, tranquil, o sigui, t'ho demana tot amb una tranquil·litat absoluta, ara aprofundeix que no ho vulguis saber, o sigui, quan penses que ja està, no, més i més i més, però molt bé, es fa molt càrrec de què és ser actor i, de fet, ell ha fet cursets d'actor per saber què li passa a l'actor quan està allà, no? Amb absoluta llibertat alhora. Sí, i cuidant molt el material que té seu i també deixant que nosaltres l'embortim, perquè no deixa de ser que el text és de l'Alfredo i nosaltres ens n'hem apropiat una mica d'aquest text, no? I ell s'ha deixat tacar una mica també per les personalitats de cada un, no? Per poder crear alguna cosa conjuntament, i això és un gust. No hem tingut la sensació d'estar imposats, no? Això s'ha de fer d'aquesta manera, no? Sinó que hem pogut, hi ha hagut un diàleg, no? I això és un gust. Tornar a casa sense collons, això sí que em fa por. Doncs si et quedes sense collons ja t'ho faràs. L'humor és importantíssim. Jo diria que és bàsic. És bàsic per la vida, però ja no pel teatre. Pel teatre, jo penso que Té de Teatre ens ha funcionat fins ara també per l'humor, perquè la gent necessita riure, la gent necessita, i que ho comentem a vegades, quan érem més joves, quan era jove, reia molt, però molt. I a mesura que et vas fent més gran, rius una mica menys, perquè tens més problemes, tens més responsabilitats, i jo penso que no t'has de deixar, no ens hem de prendre tan en sèrio, ni a nosaltres ni en la vida, no som ni tan importants ni la vida, ni les coses que fem a la vida són tan importants. Llavors, el sentit de l'humor és bàsic per la salut. Jo crec que és sa, sí, és això, és salut, no? Saber-te'n en riure de tu mateix... Aquest home no para de fer bromes, no para. En riure-te'n de tu mateix, en riure amb la gent, bueno, no sé, crec que és bàsic. Però a la vida, no perquè en el teatre s'hagi de veure sempre alguna que et faci riure, no, però a la vida, normal... Importantíssim. Sí. Home, per mi és una necessitat. Per mi és una necessitat fer teatre i interpretar. És una cosa que ho necessito fer. Em produeix un enorme plaer, a part de que coneixes molta gent, però em produeix un enorme plaer. La possibilitat de poder ser algú que no ets ni segurament seràs mai, no? Bueno, aquesta cosa de quan ets un nen petit de jugar. Va relacionada amb el sentit de l'humor, també, no? Aquesta cosa de jugar... O no, perquè jo recordo jugar de petit amb això era una pistola i això, cuidado, no? Vull dir que era real, no? Fins a un cert punt, també. Per mi també és molt... O sigui, quan estàs assajant, trobar els sentiments pels que passes, que passen per dintre i que has de... És brutal, és un plaer, però després, a més, quan ho estàs fent a l'escenari i hi ha públic, aquesta comunicació de sentiments teus cap a fora, per mi és un gustasso i per mi és comunicació, no?, amb la gent. Llavors, et dona una mica de poder, que també t'agrada, i et dona una empatia amb la gent, que veus que hi ha aquesta comunicació i aquest identificar-se amb una mateixa cosa. I quan veus que aconsegueixes transmetre allò que vols transmetre, és un plaer, jo penso que per les dues parts, perquè és quan l'espectador disfruta i tu també estàs disfrutant. Moltes gràcies. I que vingueu al Poliorama a veure Delicades, que és un espectacle que crec que tothom pot disfrutar molt. Amb molt de carinyo, amb molt d'amor, molta feina, i jo penso que estarà molt bé.